Fins aquí l'emissió del dilluns. Demà tornem amb tots vostès per oferir-los la programació següent. A les 12 començarà el curs d'Universitat Oberta. Seguirà l'avanç informatiu i després TV3 segona vegada els oferirà la repetició del musical juvenil i del programa 30 minuts. A 2:45 començarà Mac Magazine i a 2:45 l'informatiu Telenotícies migdia. En acabar a les 3:05 les receptes de l'Espai Bona Cuina. A 3:15 podran seguir l'episodi El cas de la carta extraviada de la sèrie Simon i Simon. A les 4:10 continua La guerra dels sexes i després podran seguir el curs d'Universitat Oberta. A 5:15 la sèrie d'animació La Caputxeta de Pix. A continuació una estona de dibuixos animats amb els Telecuques. Seguirà la sèrie juvenil Diversions màgiques. A 7:15 començarà l'espai de videoclips o Bongònia. A 7:45 l'espai juvenil L'illa de les Papallones i després de l'avanç informatiu de la tarda començarà el programa Filiprim. A 2:15 l'informatiu Telenotícies edició del vespre. A 1:10 el segon bloc de Filiprim i després les receptes de bona cuina. A 2:10 podran veure la sèrie Cagney i Lacey. Seguirà el primer episodi de Romança final, la vida del tenor Julián Gayarre, interpretada per Josep Carreras i Sidney Rom, entre altres, amb la col·laboració de Montserrat Cavaller. A 2:15 l'informatiu Telenotícies nit posar punt final a la programació de demà. Res més per avui. Gràcies per haver-nos acompanyat. Bona nit.